tots. Anem a veure si continuem en la volta al món. En el A320 de Fly by Wire. Tenim avui des de el vol des de Bòsnia hasta Bulgària, Sofia. Així que anem a començar a veure si se'n recordem de com funciona. Si sabem arrencar això, que fa temps que no ho toque. Ja tenim carregat el... Anem a connectar l'IBAO. Ja tenim carregat el... Ja t'ho diré. El plan de vol en SimBrief. L'hem enviat a IBAO. Així que... Vale, connectats. Anem a començar. Ara me'n recordo com... això és... no, vale. Anem a començar, vale? Des de Banja Luka a Sofia, ja ho he carregat. Vale, serà este l'últim. Costin d'estar en posa fetge. Bueno, serà este. Anem a obrir, així, que vinga el full track, la ground power, el baggage i el catering, tot. Ja veu com va manejant-se tot. Jet bridge serà... Ah, mira, el jet bridge és el... Ai, que apanyat està sol. Molt bé, molt bé. Fuel, anem a carregar de SimBrief. I que comença, va. Molt bé, ja està, això. Anem a veure. Què tenim que fer? Vale. Bateria 1 on, on estaven? Ah, sí, la 1 i la 2 on. La Pumaster on i start, que vaig a carregar. Supply crew on. Perdó, l'external power. Me l'havia deixat. Vale. On, on. Els logos external... on estava això? No sé per què veia tot enxufat, a voltes. Fora. No, val. Este, el 2, els strobes, on estan els strobes? En auto, li donem brillo a les 1. Que es veja bé. Els cinturons on. I el smoking en auto. Les emergències armats. Els fuels pumps on. I la publit on. Vale. Vam donar-li brillo així a la pantalla. Aquesta també. Pugem brillo a aquesta. Boarding completed, estupendo. Brilla, brillo a tope. Anem a posar el plan de vol. A veure si me'n recordo, mare meva. Uf. A veure. Atzo. AOC menu. Init. Pues... que carregui els dades,
We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting to see final numbers from the ground crew, then we'll be on our way. And I need flight number Toronto-Carrera, FLB. We do appreciate your business having to board this flight. If there's anything we do to make the flight any more enjoyable, please don't hesitate to ask. Welcome aboard. Costing this. Now, altitude 370 para the wall, vale. Perdón. Vale, no mal plan de volar. No hay que regate el plan de volar. Pero bueno, no pasa más. O pasa más enseguida. DLQBK de Meixir Perla 1-6 per Derek. Insertem. Vale. Ara en Derek. New waypoint. Ai, no sé si... Ai, new waypoint. DER és new waypoint. Vale. Perquè té insert. And there's new waypoint. Tango, Zulu, Uniform. Ay. ¿Será esta? Vale. Der TCU. TCU, anem a November, India, India. Vinga, tu pots. New waypoint. November, India, India. Insertem. No, ja ho he fet mal. No me recordo com era. There. A veure. Retorno. Estem en there. De there, TCU. De there. Tango Zulu Uniform. TCU a número IE y ahora este New Waypoint Maremewa y ahora con borra. Clear, este, vale, y ahora de November, India, ah, Nis, November, India, Sierra, insert, vale, y ahora ya, ahí, discontinuo, ah, i ara a Sofia arribem per la 27 via Nisbek via Nisbek. Està Rubif, no veig Rubif.
anem a comprovar-ho. Anem a comprovar-ho. Posem el modo plan de vuelo, li donem altitud. I ara anem a... un poquet més. Vale. No sé el interception este que es, pero bueno, ve. No se habría ido. Ah, vale, sí. Para los constraints, si no ven ya. Vale, there. TCU, November, NISBA, tal, tal. Vale, Baggy, correcto. Vale, tenemos. Crec. Vale, tal, tal. Ahora, torné mal, ponemos como estaba. Torné así. Init. Eso agarra el block son 5.0. Ahora calcula todo. Perdón. Ahora el performance, flaps 1, flex temperatura, yo siempre pose 60. La transición, la altitud de transición. Para las cartas de navegación, por si otra vez. De 1000. Pam, que calcule ahora las velocidades. Encenem el beacon. Flight attendants, arm doors and cross check. Ara ground. Anem a llevar ja això. Que se'n vagin. El fuel ahí per baix, era verdad. Que barbaritat. Les maletes no pujan ni una, però bé. Vale. La recogedora está abierta. Y ahí está en carro. Muy bien, el operario ahí, fena su cena. Muy eficiente, men. Vale, pues ya está todo. Vamos a hacer el pushback. External power. Vamos a desconectarlo.
Baixa pushback o no baixa pushback? Okay, sir. Ah. Yep. Standing by for pushback. Ara, pues tira barrera. Vam arrencar els motors mentre... No sé per què diu això. El brillo deixa... Ah, ahí, vale. Ara, quan arribi a 10 o 20... estarà available. Ja sé que m'hauré deixat la meitat de procediments i hauré fet coses mal, però... és el que hi ha. Mira, ensenya'm a poc a poc. Ha de ser molt senzill, este avió. Vamos. Vale, ja està available, pues el segon motor en marxa. Flaps. Armem els spoilers i tanquem la porta. Ground, please cancel pushback operation. Roger, pushback canceled. Vale, pues ahora con arranque. Vale, ya está bailable, pues ya. Ahora deberían de demanar permiso, de ir. Vale, ya podemos tancar la public. La public off. La pub master off. External, external, on estan els externals? És... runaway turn on and no teoria taxi. Vale. Parking brake off. Hauria d'arrencar un poquet, però no me'n vale. Vale, ara. Ahí anem. Hem posat la... Ai, el brillo, això no me'n recordo. Thank you.
checkpoint. Fly director, están los dos. Constrain, vale. Ahora sí. Uno. Uno. Radar system, radar por shield, TCAS all. Tara, auto. Vale, auto break al máximo. El terrain on. Vale, tenim el terrain on. Veus, els cols estos no sé què signifiquen. Però ho fa bé i ara ens faltaria el take off configuration. Li donem i ja està normal, tot verd. Ara, ja podem arrencar. Estem en la pista. Tenim que anar fins allà perquè tenim que pegar mitja volta. Ah, bueno, ya pueden pegar la vuelta ahí. No sé. Ara sí, vaig, crec que era el brillo. Este. Vale, ara sí. A pegar la volta, no se la peguem. La gent com xerra ahí darrere, que callen. Vale, s'alineen. Thank you.
freno manual. Power al 50%. El stick un poquet cap a davant. Soltem el freno. A tope. Els ruïdos això estan pegant, tampoc sé què són. V1 and rotate, d'ací no res. V1, rotate, cap amunt. Positive climb, pugem. El tren d'aterratge. Vale, pues podem enxufar el pilot automàtic. Vale. Pujem els spoilers també. Ahí els flaps, vull dir. I ja comencem a girar a seguint el rumbo. Desarmem els spoilers, que tampoc sé el que són. Això estava en... Però ja té que anar a... Ai. Pues ja estaria. Ahí deixem l'aeroport. I ja tenim l'avió en marxa. Al punt d'intercepció, no sé, he llegit allà. Continuem pujant, hem passat de 2.000 peus, hem de posar el QNH allà en estàndard, vale, com us ho marcava ahir. Ahí està tot clar, tot bé. Flight plan. El primer punt és el DER, que està ahí. Les llums. Les amades.
amaguem. Que s'alcen a fer pipi. I ja estaria. Ja no tenim que fer res fins que sigui hora de baixar. He baixat una pintura de Bulgarian Airlines que es diu European Air Charter, no sé si és la mateixa companyia o què. Que bonic es veu, eh? A veure. Que passada. Còpit. Ara sí, tot bé. Ai, perdona. Ahí està dient-nos que posem el això en climb. Estava al màxim. Fallo meu. Haurem gastat ahí combustible de més. Bonego de la companyia. En el punt d'air ja girem cap a la dreta. Punt Nisba tinc que estar a 3.000 peus. Ara quan a... A 3.000, no, perdó, a 7.000. En el punt Nisba... Hi ha un punt que es diu Nisba, no? De, això són els nudos, 210 de màxim, 4.100 peus. Bagip. Ai, en Nisba tinc que estar a 7.000 peus. Si n'hi ha una calculadora que no ha gastat molt. Target altitude, 7.000. En l'altitud actual hem de començar a baixar a 52 milles de... Però com encara no hem pujat a 37.000, doncs... Pues... Ara mirarem a vora. I així és... Es que en renta se inventa. El diu que estem a 29 milles del TCU. I això és el rumbo 129, sí, correcte. Rumbo 129, estem pujant. Estàndar, això no sé el que és. Plan. Cruise tot pareix bé.
Les portes les tenim tancades. Todo parece ok. Es chula la pintura, ¿eh? Continuem pujant. Hi ha un lago, que bonico. El Modraco Jerezero. Lukavac. A prop de Lukavac. Deu de ser eixe poble. Lukavac. Un altre aeroport, ahí baix. Estem girant ja un poquet. Sent 11 milles del següent punt. A 32.000 peus, ja estem a punt d'arribar a 37.000, que és l'altitud de creuer. Tot parell. És la versió, jo antes jugava en la versió experimental, però fa poc que la vaig llevar, perquè ja estava tot en la... Hi ha dues versions, l'estable, estic parlant del fly-by-wire, de l'avió. Està la versió estable, que és la 0.10.1 i la de desenvolupament. Antes existia la d'experimental, que ahir era més hard. Tenia més coses. Jo vaig començar jugant en eixa, però ja l'han llevat i ho han agrupat tot en la desenvolupament. Ara només n'hi ha dos, la estable. Però és que l'altre dia vaig provar la desenvolupament, em donava errors, no sé què, no... Em va tornar un poc loco l'avió i vaig dir, passant. Em torna la normal. I la veritat és que per novatos i principiants és un avió molt recomendable, és gratis i està molt guai, és molt divertit i molt fàcil, perquè ja heu vist que no n'hi ha que fer res de l'altre món. Ai, perdó, se m'havia oblidat això.
Oh, estem rociant ahí. Chemtrails, pa tot el món. Ui, perdó. L'he pegat al... a l'autocerrotel, està l'autocerrotel. T'avís en seguida, si n'hi ha algun que falla, comença a pitar coses ahí i a fer llumetes. A 90 milles. Tenen que començar el descens. I de... 47... 90... 45... 47... 48... Quan es falten 48 milles de... això... de... tenen que començar a baixar. En falten 48 milles, més o menys. Tampoc se n'anirà per un parell. Ja estem arribant a l'altitud que li havíem posat. Nivell de vol 370. O 37.000 peus d'altitud. A 40... bueno, ara ho calcularem bé. Que s'estabilitza l'avió. I estem en la fase de cruise. Vale, ara tenim que complir això, el QNH del aeroport. El QNH és 10-12. 10-12. La temperatura en Sofia són de 25 graus. El vent 183 nudes. 183 nudes. La transició, l'altitud de transició. A veure si ho trobo. Se trobe required by the ATC, vaig a posar-li 10.000 com antes. Això vol dir que el ATC ens diu el. I ara mirem les cartes i el baro. Mai, ah sí, mai ho he tingut molt clar això. Crec que és això. No, doncs és això. El ràdio. Ah, això sí, correcte. Ja estaria. Vale, doncs ja estaria. Ara anem a calcular. Ja estem, anem a calcular. En la cal... això què és? Ah, mira, les ràdios... 5 a 94. Sí. A 47. A 47... d'això començarem, no ho posar ja... a 7.000 peus, i ara quan li apretem ahir, començarà a descendre, a baixar, a anar cap a baix. Les flores que fa ell.
repassant les cartes i crec que anem a posar a 9.000 en Nisba. 80, 88. Però és el que pugui passar. No sé per què això estava canviat. 88 que són a 41 de on estem. En breve. Quanta... Han dit 41. Ja estem quasi. Vale, anem a començar perquè... Venga, bajando. Ahora. Y la acabamos. Todavía vamos un poco más rápido. Vaya. Spoilers, crec que és això. Està passant un poquet de mi, no? O què? Ara comença a descendre. Què pita? Speed break... Vale, perdó. Ara s'ha pitat tot. Strobe light off. Posa.
descend altitude. Vale, parece que va. Parece que se ha posado tot el puesto. Està baixant, vale. No sé si arribarem a temps, però bueno, està baixant. Tot en automàtic. Un altre aeroport xicotet. Bueno, xicotet és de ciutat. Perdón.
Bueno, pues anem a accelerar un poc més el descens. Pues ja estem arribant als 10.000 peus. Deixem que parem. Estem ja arribant. Passarem per dalt de Sofia, no estem mai en Sofia. Se m'ha llevat l'automàtic. Que baixes a 2.000 peus. Serà això, Sofia, no? Té pinta.
estan els constraints. No. Mira, Sofia, l'aeroport està allà. En el flight plan el dius en alguna constraint i no l'arribes. Pareix que va tot bé. 4.100, anem a posar 4.100. I si no alguna constraint, que la faça. La constraint són restriccions que l'avió no automàticament allà està a l'aeroport. Allà, però nosaltres anem a entrar per darrere, anem a fer així anar. Que va dins. Vale, estem ja quasi per 2.000 peus, això no que... On s'ha acabat el fer pipi, el no smoking... El localitzador, el LS, anem a començar a posar-lo... que toca. Ahí en 4.000, ahí en Magui tenen que estar a 4.000 peus. Després els siguients són 3.600, així que vaig a posar allà. 3.600. Falta que vagis tan ràpid, més frenant, que anem super ràpids. Me mato a hòstia. Tenia que haver llevat tantes. Però ahir la curva, aquesta curva anirà reduint-se a mesura que anem baixant de velocitat. Veus? M'he passat. Ahí està l'aeroport. Sofia. Una constraint de 2.210. A veure si arribem. Nus. A veure com va baixant. Va baixant la velocitat. Two thousand five hundred. Auto brake. Vamos a echar el lanzar, vamos a seguir. No, flaps encara no, porque tiene que ser la shot ahora, yo creo que... Un punto de flaps, ahora sí.
les puntes de flaps. He posat dos flaps massa pronta. I el tren d'aterratge també. Però bé. Ja veieu que va sol és l'avió. Ahí está la pista. Spoilers. Ahora hemos oído todo. Flaps, full flaps, en cara no. Spoilers armat. Cabin es el col. Falta full flaps ara quan girem. No, no ha fet la constraint esta de 4.100 peus. Fèiem 3.600, però bé. No sé per què. Ja ha captat el localitzador. Girem i cap a baix. Ara capturarà la glide slope. Que és aquest puntet que anirà baixant. Ara, quan capture, quan això passa per ahir, començarà, es posarà en verd i començarà a baixar automàticament. Vale, glide slope i estem baixant automàticament sense fer res per a caure en el mig de la pista. Bueno, al mig no, al principi, però vamos, ja ho aguantes.
I ara quan falten, quan estiguem als 500, 500, quan diga 500, soltem el pilot automàtic i pilotem, que diguin, que no diguin que no han fet res. 1000. Soltem el pilot automàtic i ja, pues, no fer res més que xicotetes correccions. 400. Les luces, papi, pareix que no estan funcionant, o oh, és que anem molt alts. 100. 50, 40, 30, 20, retard, 10, 5. Bueno, un poquito... Un poquito fuertote, pero no se ha notado. I arribats a Sofia, ja estem en el cotxe de sempre, que és clavat pel mig. Bueno, pues fins ací un altre vol de l'etapa al món que estem fent, així que crec que us hagi agradat i fins un altre dia.